A la Vall d'Albaida viuen al voltant de 90.000 persones. De cada 100 persones, 30 viuen de l'agricultura. L'home amb el seu treball i amb l'ajuda de maquinària agrícola produeix al camp matèries primeres. Els llauradors que conreen els camps pertanyen, doncs, al sector primari de producció. Els terrenys no conreats són aquells en els que els vegetals creixen espontàniament sense la mà de l'home. Les serres, els erms, les terres pedregoses, les riberes dels rius, els terrenys conreats són aquells en els que els cultius han estat plantats per l'home. són terrenys fàcils de conrear i tenen suficients substàncies minerals. Es diu que són terrenys productius. Donen beneficis al llaurador. La vinya és un terreny conreat, les serres un terreny improductiu. Les terres de conreu que es poden regar es diuen terres de regadiu. En elles s'hi poden plantar arbres fruiters i hortalisses. Al regadiu s'hi poden fer fins a 2 o 3 collites per any. La terra és molt rica. Hi ha conreus que amb les aigües de les pluges tenen suficient, no és precís regar-los. Eixe és el cas del blat d'Ontinyent, Els girassols del terme de Fontanars, les vinyes d'Otos, o les oliveres de Beniatjar. El llaurador, al llarg de l'any, ha de fer diverses faenes. Llaurar el camp per airejar la terra, evitar les males herbes i aguantar la humitat. Preparar els hivernacles. Els plàstics donaran calor a la terra i els fruits seran més primerencs. Escampar les gomes de goteig per aprofitar gota a gota l'aigua. Repartir el fem i els adobs minerals, que serviran per al creixement de les plantes i els arbres. Podar les branques que no produeixin fruit o aclarir-les si n'hi ha massa. Quan arriba la primavera, cal polvoritzar per eliminar les plagues d'insectes i de fongs nocius.
cal desmuntar les branquetes sense fruit de la vinya. La vinya i el melonar s'han de desullar, s'han de tallar els ulls. Aclarir la fruita que sobra en els arbres fruiters si n'hi ha massa. El conreu dels cereals té cada vegada menys importància a la vall d'Albaida. Només se'n fan un poc als termes d'Ontinyent, Fontanars i Bocairent. A la tardor els camps es llauren i es preparen per a fer la sembra. A principi de l'hivern es sembra el gra. A la primavera, amb les pluges, el blat creix ràpidament. Les arrels, gràcies a l'aigua, han absorbit les substàncies minerals de la terra. Cap a maig, l'espiga ja està formada. Quan arriba l'estiu, l'espiga ja està granada i es fa la sega. De l'espiga es trau el blat, la civada o l'ordi, i de la tija es fa la palla. Són els cereals. La vinya és el cultiu més extès a la nostra comarca. A l'hivern es poden els ceps deixant en cada braç un o dos trossets de sarment. Cada sarment té 2 borrons. La vinya ha estat adormida tot l'hivern i a la primavera, quan s'escalfa la terra, brota. Al mes de maig es fa la desmondar. Els raïms ja tenen els graners formats. A la nostra vall hi ha 2 tipus de raïm. El raïm de cup per a fer vi i el raïm de taula per a menjar-nos-el. Parlem primer del raïm de cup. De la vinya es porta a la bodega. A la bodega és triturat per traure'n el most. Amb el mostòmetre s'averigua la quantitat de glucosa que té el most. Quan més dolç estiga el raïm, més graus de glucosa tindrà. Aquest most té 12 graus de glucosa. Quan es convertisca en vi, tindrà 12 graus d'alcohol. El vi de la vall d'Albaida té entre 11 i 13 graus. De la màquina sense fi passa al triturador. Una vegada triturat, passa a la premsa on s'hi l'acaba de traure tot el suc. A l'eixida de la premsa només queda la brisa,
que és la pell, el granet i la raspa del raïm. De la brisa després es traurà un alcohol de 40 graus que es diu en castellà orujo. Després el most s'hi filtra. Ara cal posar-lo a les tines per a que fermente i el sucre es converteixi en alcohol. Les tines, abans de posar-s'hi el most, s'han de netejar. Abans d'entrar a la tina, cal comprovar si hi ha gas carbònic. Es posa un ciri encès. Si s'apaga, hi ha gas carbònic, si no, no n'hi ha. Una vegada el most fermentat i convertit en vi, es comercialitza a l'engròs o embotellat. Ara en parlarem del raïm de taula. Hi ha diverses classes de raïm de taula. El moscatell, el rossetti, el moscatell italià, l'Alfons Navaler. Aquest que ara veiem és moscatell italià. El primer que es fa és estisorar-lo. S'han de llevar els graners podrits i els més xicotets. Una volta pesat, s'encaixa. Se li posa una xarxeta protectora. I es comercialitza a l'estranger o al mercat nacional. Als vivers es sembren els arbres de fruita que després, un cop trasplantats, es faran grans. Amb les primeres calors, els arbres treuen la flor. Ametler, Pomera, cirer, cirueler, bresquillera, al cap d'uns dies cauen els pètals i queda la fruiteta. Amb les pluges i els adobs, els fruits van creixent. Albercocs, Ametles, bresquilles, prunes, a l'arribada de l'estiu, el fruit va prenent color i dolçor. ciruelos del Prat de Llobregat, Anous, bresquilles de la classe Pavies, pomes de la classe Golden, i cireretes. A l'horta es conreen plantes que necessiten molta aigua. Són les anomenades hortalisses. Carxoferes, alls, pesoleres, cebes, enciams. A més del goteig, els camps es poden regar amb el sistema tradicional. És el reg per la séquia. Les fruites i verdures s'han de comercialitzar. Com a exemple, la cooperativa hortofrutícola de Bèlgida, que exporta els seus productes a tota Europa. El camp s'ha modernitzat. Els cavalls han deixat pas als tractors.
De forcats en queden ben pocs, a no ser que anem al Museu del Llaurador de Benissó. Màquines velles, forcats vells, sàries... La ramaderia té cada vegada més importància a la vall. Els porcs ens proporcionen carn i fem. Els porcs es crien en granges molt ben preparades en alguns pobles com Llutxent, Pinet, Benicolet, Bèlgida. Els porcs s'alimenten amb pinso compost. Aquest pinso compost el porten ja preparat grans camions. Una vegada que els porcs han engreixat, són portats als escorxadors. Al nord-oest de la vall, a Pinet, n'hi ha moltíssimes granges que es dediquen a la cria de pollastres. Encara que pocs, també queden a la vall ramats d'ovelles i cabres. Aquestes pasturen al camp. Els homes que es treuen la mel de les colmenes s'anomenen apicultors o melers. Els apicultors posen les colmenes en llocs on hi ha moltes flors. Les abelles agafen el pol·len de les flors i el converteixen en mel. El fum espanta les abelles. Cada colmena té 20 quadres. Al traure un quadre veiem com treballen les abelles. Avui hi ha molta activitat. Amb les potes de les abelles transporten el pol·len de les flors i el dipositen a la colmena. Cada quadre té més d'1 quilo de mel. Per treure la mel, cal llevar la cera que tapa les cel·les. Una vegada les cel·les han estat destapades, s'introdueix el quadre en una centrifugadora. Mel, dolça mel de romer. Mentre l'apicultor talla la mel, continua l'activitat. Les obreres alimenten els ovets que ha posat la reina. D'altres construeixen noves cel·les. La reina posa milers d'ous. Amb el treball hi ha mel, raïm i pa.